Avui intentarem fer el processat sencer d'una imatge amb filtres de banda estreta. Com sempre, la imatge no és meva, és el repte d'agost del grup de PixInsight per principiants i es tracta de la nebulosa Nord-Amèrica. Intentarem fer un processat en banda estreta amb les paletes SHCO i HOO i que ens quedi alguna cosa així. El primer que he de fer en aquest cas, de les tres imatges, és fer un star alignment perquè no estan alineades. Utilitzaré l'hidrogen alfa com a referència. I el següent és aplicar el Dynamic Crop. Iconitzo el procés i l'aplico a totes les imatges. Aleshores, comprovem que totes les imatges hem fet el retallat bé, que no ens quedin marges. Molt bé, doncs aplicarem ara el DBE. Pujo el valor de tolerance fins que em surtin mostres a les 4 vores. Que és ara. I ara eliminarem totes aquelles mostres que no ens interessin. I desplaçarem les que estiguin sobre estrelles. Mirem quin model genera. Bueno, sembla que està força bé. Aquesta és una d'aquí, potser hem de desplaçar les mostres. Vale, per aquí hi ha alguna cosa molt brillant. Això molesta. El que farem serà estirar una miqueta més la imatge per buscar les parts fosques. Bueno, ara m'agrada més. Aplicarem aquest. Extracció. Perdó. Farem replace. I ara sí, iconitzo. I l'aplico.
Molt bé, tanco això. Ara el que m'interessa és aplicar una reducció de soroll. Per tant, me'ls emporto al workspace que tinc per treballar la reducció de soroll, que és aquí. Molt bé. El primer que faig és extreure la lluminància. I com que l'utilitzaré com a màscara, està en estat no lineal, per tant li aplico l'estirat. Faig una reducció de soroll a la màscara. Duplico la màscara. Li aplico Curves Transformation pujant els punts a 0,25 i 0,75. Li aplico un autoestirat, un autohistograma a 0,5. Inverteixo la màscara. I ara el que m'interessa és crear una preview en una zona fosca. A veure... Fem-ho bé. Aquí mateix. Molt bé, i en aquesta preview li mirem les estadístiques i me'n vaig al procés TGV de Noise i aquí on posa Edge Protection posarem el valor aquest, Standard Deviation, la desviació estàndard, 4,63 per 10 a la menys 4. Molt bé. Aplicarem la màscara. Ja veieu que aplico també una reducció de soroll amb la màscara de suport. Molt bé, tanco tot això. Tanco les imatges de suport. Torno a extreure la lluminància. L'estiro de manera permanent. Li torno a aplicar una reducció de soroll. Autohistograma 0,75. Inverteixo la imatge. L'aplico com a màscara. I aplico aquesta reducció de soroll. Tanco. I si ampliem veurem l'abans i el després. Veurem una zona com aquesta. Que hi hagi fosc i clar. Així és com estava al principi. Veieu el granulat. I així com acaba. A veure, no us ho he dit, però això de fet és una variant que he fet jo de l'script EZ de Noise. I que si us és més ràpid i més fàcil, l'apliqueu a l'script directament. El que passa que a mi m'agrada fer-ho manualment perquè em permet variar els valors i afegir alguna cosa. I ara aquest mateix procés l'haurem d'aplicar a les altres imatges.
I aquí podem comparar abans i després. Això és abans de la reducció de soroll. I veiem com millora, Són imatges d'una sola hora d'exposició, per això són bastant sorolloses. Ara el que m'interessa és generar aquestes imatges, però sense estrelles. Per fer-ho utilitzaré l'StarNet, però m'interessa fer-ho abans de la reducció de soroll. Per tant, tiro enrere, faig un clon i torno aquesta imatge a l'estat original i me la deso. I el mateix amb les altres. Desfaig la reducció de soroll, faig un clon i em porto aquestes tres imatges al workspace que tinc per l'eliminació d'estrelles. Començarem amb aquest. El primer que li faig, retallar-li una miqueta les ombres. Si és que s'ha de retallar, que ara ho veurem. Ara mirarem fins a quin punt hem de fer l'estirat per aplicar l'StarNet. Deixarem per aquí, suposo. 0,35 de midtones, a veure. Sí, ho deixarem així. 0,35. Aquí. En aquesta fórmula. Fa un MTF, que és un estirat dels midtones, a 0,035, que és el que hem mesurat abans aquí, en aquest valor d'aquí. I en aquest ja li aplico l'StarNet. En aquest cas no m'interessa la màscara d'estrelles perquè utilitzaré les estrelles de l'altra imatge. Vale, StarNet ja acabat. Si heu vist altres vídeos, faig servir tot això per anar millorant el resultat de StarNet. En aquest cas, aquesta imatge, la veritat és que no em genera masses artefactes. De fet, pocs o cap. Però bueno, com que no és l'objectiu perfeccionar l'StarNet ara, ho deixarem tal com està. Per tant, el que fem, tornar la imatge a l'estat lineal, que ens cal l'expressió que hem utilitzat abans, 0,035, 1 menys, i amb això tornem la imatge com la teníem abans, però sense estrelles. Això que hem fet ara, estirar la imatge, treure les estrelles i tornar la imatge a estat lineal, és exactament el que fa l'script Linear StarNet. Si el trobo, aquest. És exactament el que fa aquest script. Jo, com sempre, prefereixo fer-ho manualment perquè em permet perfeccionar-ho, em permet millorar la imatge en altres passos. Deso aquesta i faig el mateix amb les altres imatges.
El que sí que faré serà reanomenar les imatges per no fer-me un embolic. Sofre sense estrelles, oxigen sense estrelles, l'altre la tinc a dalt, hidrogen sense estrelles. I me les emporto altre cop a la reducció de soroll lineal. I tornem, i ara els hi tornem a aplicar tot el procés de reducció de soroll. Si us hi heu fixat, he aplicat 2 vegades el procés TGV de Noise perquè les imatges només tenen una hora d'integració i són molt sorolloses. I si us hi fixeu, la imatge original era així.
sigui que realment hem canviat molt el soroll, hem reduït moltíssim el soroll. Molt bé, el proper que m'interessa és crear una imatge que serà la lluminància. Per fer la lluminància utilitzaré la imatge d'hidrogen alfa. El que passa que aquí, amb la reducció de soroll, he perdut bastanta estructura. D'aquest pas a aquest pas, perdo massa. Per tant, faré un clon de la imatge a la que he aplicat només el TGV de noise, no el multiscale. A aquesta imatge li vull aplicar la de convolució. Per tant, me l'emporto al workspace de deconvolució. El primer que em cal és generar el model d'estrella. Evidentment és una imatge sense estrelles, per tant aquí estrelles no en tenim. Per tant haurem d'anar a buscar la imatge d'hidrogen alfa amb estrelles i generar d'aquí el model d'estrella. Per fer això ja sabeu que hi ha el Dynamic PSF, que va molt bé però és molt lent. Jo últimament estic fent servir l'script PSF Image, que sincerament ja em genera un model prou bo i m'estalvia molta feina. I si ens agrada el model que ens genera, doncs el creem. Per veure el perfil de l'estrella, si volem, podem anar a 3D Plot. I aquí tenim el nostre perfil d'estrella, el nostre model en 3D, que és prou punxegut, per tant, correcte. La porto a l'espai de deconvolució. Molt bé, el primer que faig, extreure la lluminància, estirar-la, creo una màscara de rang, una range mask, perquè aplicaré la deconvolució només a les zones brillants. Li poso nom, a la range, la inverteixo i me la deso aquí de moment. Aquests altres processos que tinc aquí són per treballar amb imatges amb estrelles i ara no em calen. Per tant me'n vaig directament aquí. Al model PSF li poso l'estrella que hem generat, 75 iteracions i una miqueta de reducció de soroll. Aplico la màscara i aplico. A veure com ha quedat. Anem a mirar la zona del mur. Abans, després. Es nota bastant. Normalment deixaria la imatge així. El que passa que ara m'interessa potenciar al màxim aquesta zona d'aquí. Per tant, crearem una altra màscara. Tenim aquestes dues màscares, l'auxiliar i la range. En Pixel Math farem una màscara mínima de les dues imatges. Val? De manera que tenim aquesta màscara, que és la que aplicaré. Aquí baixaré una miqueta les iteracions. I ho aplico una altra vegada, vull dir, ja tenim la primera de convolució aplicada, anem a per la segona. A veure com queda. Així és com hem començat la de convolució, la primera i la segona. Molt bé, no? Tenim molt detall ara aquí. Hem començat així, Que guapo. Molt bé. Val, doncs la de convolució la deixo aquí. Tanco coses.
I ara anirem a l'estirat no lineal, que portaré tant aquesta com aquestes. I farem ja l'estirat. En aquesta el que faré serà canviar-li el nom. Hidrogen sense estrelles de convolucionat. Molt bé. El primer que farem, retallar les ombres, que en aquestes em sembla que ja ho havia fet. Doncs no. Anirem per aquí. Estic dubtant si aplicar una reducció de soroll extra aquí abans de fer l'estirat o no. A veure... Jo diria que no, que de moment no. Vale. Ficarem l'estirat automàtic. Ara ja tenim totes les imatges estirades. Ara treballaré una miqueta sobre la lluminància. El que li aplicaré és el HDRM. Gaussian 11, 6 capes, a la lluminància. Faig un clon que li aplicaré un estirat. Li potenciaré les llums, perquè vull treballar molt sobre les zones brillants, i li retallaré les ombres. Vale, així mateix. Aplico la màscara i l'HDRM. Ara podríem anar treballant més sobre la imatge de lluminància. Podríem aplicar-li una millora de contrast amb curves, podríem millorar... A veure, anem a provar. Per exemple, així. Vale, ara sí que es nota més. Altres coses que podem aplicar, el Local Histogram Equalization, on està? Però aquest és perillós, perquè deixa molta marca. Anem a provar-ho sobre una preview. Exagerat, oi?
Ara és més suau. Aplicarem en aquesta imatge. A veure si comparem. Aquest era exagerat, aquest està més bé. Sembla que provaré d'aplicar una màscara també. Que potenciï més les llums. Tipus així. I aplicaré ja el procés a la imatge. Ara mirem com ha quedat. Això és abans, això és després. Tanco coses. Molt bé, m'agrada com ha quedat. Ampliem a mirar els detalls, el soroll i... Bueno, haurem d'aplicar reducció de soroll. Elimino les previews. I seguirem. Aplicarem ara l'Unsharp Mask. El que faig és, aquests són els valors per defecte, li baixo la mount, 0,6, ho aplico, ampliem per veure què fa. Veieu que el que fa és ressaltar una miqueta tots els detalls, el que passa que ens augmenta molt el soroll. Per tant, un cop aplicat, tornaré a portar la imatge a la reducció de soroll i farem la reducció de soroll només amb la part de TGB de noise. Ara tenim aquí. A veure com queda. Comparem el soroll, es nota la reducció que hem fet ara. No hem destruït d'estructura, o sigui que bé. Doncs ja tenim la imatge que volem, ara només falta posar-li el color i les estrelles. La porto cap al workspace on estàvem. Creem ara la prominència, ho farem amb la paleta Yasako. Agafem el Channel Combination, li posem les imatges amb l'ordre Yasako. Aquí tenim la primera imatge amb estrelles i també crearem sense estrelles. Vale. I per altra banda també m'interessa crear amb la paleta HOO. Per tant faré el mateix per les imatges sense estrelles. La imatge amb estrelles ja aprofitaré la mateixa. Veig el Pixel Math i ja tinc aquí preparat. En el canal vermell hi posarem la imatge d'hidrogen. Posem un 70% de l'oxigen i un 30% de l'hidrogen i en el blau oxigen. I ho aplico.
En aquest cas el que està passant és que tinc massa oxigen, veig. Per tant, modificaré els histogrames de l'hidrogen. A veure, a 0,1 tinc el pic, l'oxigen, tirarem una miqueta menys. Ara m'agrada més el que volia, amb els colors vermells. Vale, un cop tinc les crominàncies, començarem amb la d'estrelles. El primer que farem, reduir el soroll verd, SCNR, inverteixo la imatge, torno a aplicar SCNR per corregir el color magenta de les estrelles. Vale, i aquesta ja és la imatge que volem. Si us hi fixeu, aquí tenim restes d'estrelles i aquí baix també, que ens queden de color magenta, que és el que volem eliminar. Invertim la imatge, SCNR, i tornem a invertir la imatge. Perfecte, veieu que s'ha arreglat, això. I li passarem també en aquesta. Molt bé, el següent. LRGB Combination. Què faig? Extrec la lluminància. L'aplico aquí. Farem un augment de la saturació, 0,3, i una reducció de soroll. Ho faig 2 vegades. Molt bé. I faré el mateix amb l'altra paleta. Extrec la lluminància, la poso a l'LRGB Combination i ho aplico. Ho faré 2 vegades també. I ara es tracta de jugar amb el curves o amb el color saturation per trobar el color que ens agrada. Aquí tinc massa groc, m'agradaria més vermell, això per exemple. Anem a buscar les curves. El que farem serà baixar el verd. El vermell el pujarem. Un punt de saturació. Marcarem una mica el contrast. Vale. Quin canvi amb les curves? Es poden fer coses molt xules amb les curves. A veure, l'altre que podem fer. Primer baixarem el verd, una miqueta. Pujarem un palet al blau d'aquesta zona. A veure. I el vermell també el pujarem. La saturació. Un poquet. I el contrast.
Vale. Diguem que ho volem així. Tornem a LRGB Combination. Aquest cop no incrementarem la saturació i posarem com a lluminància la imatge que hem creat. I ho apliquem. I en aquesta igual. Ens ha quedat molt ataronjada aquesta. Anem a provar. De modificar amb el Color Saturation. Vale, ens estem passant, oi? Vale, aquesta ens hem passat de vermella. A veure com arreglo això. Bé, ho deixarem així. Però això és totalment a gustos, Cadascú com vulgui. Vale, doncs ja tenim les culminàncies. Ara ens faltaria les estrelles, que les tenim aquí. Extrec la lluminància, li aplico Starnet, aquest cop amb la màscara perquè m'interessa les estrelles. Binaritzo la màscara. Aplico la màscara a la imatge d'estrelles i amb curves pujaré la saturació. Molt bé. Ara passarem les estrelles a aquesta imatge. A la Star Mask li aplicarem convolució per defecte. Aplicarem la Star Mask a la imatge sense estrelles i en Pixel Math sumarem les estrelles. Posem el nom de la imatge amb estrelles i ja tenim les estrelles. Mirem com queda. Molt bé, queden bé. I ara si de cas el que farem serà aplicar una reducció d'aquestes estrelles. Necessito un clon de la imatge sense estrelles, per tant, desfaig el traspàs de les estrelles, faig un clon de la imatge i torno a aplicar les estrelles. Molt bé. Extrec la lluminància, li aplico Starnet
amb la màscara d'estrelles activada. Binaritzem la màscara. Li aplico Morphological Transformation, dilatació de 5 elements, circular. A la imatge sense estrelles li tiro enrere, li desfaig l'Starnet, perquè m'interessa que tingui les estrelles. I ara en Pixel Math farem $T menys la lluminància que hem fet, 111L. I si mirem ara la imatge que tenim, és una màscara d'halos. Doncs aplico la màscara aquesta d'halos a la imatge 111 i en Pixel Math, altre cop. Ara li posarem el nom de la imatge sense estrelles, que és la imatge 111 clon. I ho aplico. Si mirem de prop, desfaig, veieu que les estrelles es redueixen una miqueta, que ja ens interessa, ja és el que volíem. És subtil, però efectiu. Aquesta imatge ja la deixaria així, ara el que faria és el mateix procés amb la imatge HOO. I així és com queden les dues imatges. Espero que aquest vídeo us serveixi d'ajuda. A veure, jo aquests vídeos els faig perquè em serveixen a mi per aprendre. Si algú de vosaltres coneix tècniques que vagin bé, m'agradaria saber-les. Compartiu-les, si us plau. Res més. Fins la propera.